Bé. Este és un missatge en països de Canal 9 que diu que van a obrir ara una altra vegada la parada. Bé, dio, ai! No? Ixe canal dir que a mi sempre m'ha paregut cagalló, sempre mos ha paregut, com a valencià que sóc, merda pura. Una barbaritat de merda junta, programes, basura, i tots parlaven exactament igual, ahí. A veure, dir-los que si van a obrir ara una altra vegada el canal ixe, les collons, que no es gasten tantes perres, Això és el primer, dir, que no és precís gastar tantes perres per retratar-se un mateix, en una càmera. 4 càmeres que compren, bo seria, i prou, No vos gasteu totes les perres, Després, dir que des del show de Montleón ahir a Canal 9 no han fet res bo mai, I a veure si ha de prenen a parlar com parlem la majoria de les persones i com parlen els nostres majors als bars on juguen a dominó, A veure si feu algo bo ara en la nova pegada d'apertura que voleu fer, I dir també que si comenceu a parlar en català, pues encara mos cagarem més en la mare que ho ha parit. Perquè el que volem és valencià de poble, ¿vale? Així defenem el valencià de poble. Ni català dels collons, que està molt bé, que parlen català on vulguin, ni valencià del llibre, perquè el llibre no l'entén ningú, i això ja està escrit en el llibre. Entonces, com ja està escrit, tranquils que no s'olvidarà. Ara bé, el de poble, el que parlem tots, ixe l'heu de potenciar, que és el que volem, la gent del valencià de poble, que es parla el valencià de poble, Ai! Ixe és el valencià que la gent vol, no la merda que sempre parleu ahir, Bé, si no parleu bé com nosaltres, pues tancarem una trega a la parada del Canal 9 ixe. Bé.